Hola famílies, estic ací perquè vull contar-vos una novetat molt xula que crec que vos agradarà. Atenció, si en Bamboozle, ara nosaltres com a escola que tenim una subscripció de Bamboozle Plus, la de pagament, que solament pensàvem que podien jugar des de classe i a casa solament podien jugar en la versió gratuïta, què passa? Que ara hem descobert com podem enviar enllaços a l'alumnat perquè pugui també aprofitar totes aquestes característiques també des de casa. És tan fàcil com donar-li a share i això no estarà activat, però ho activarem i simplement fent clic així, aquest enllaç que m'ha donat ja li puc donar a l'alumnat i si jo estic fora, que no tinc un usuari i contrasenya, simplement quan compartís aquest enllaç amb l'alumnat, és un especial que dura 28 dies i donant-li a jugar ja poden jugar a tots els jocs de Bamboozle també des de casa. Per exemple, el Double Vision, que tracta sobre un double, o sigui, una imatge que és doble i han de fer clic en la que vegin repetida. Per exemple, esta. Umbrella. I així, anar jugant. Paperclip. Veieu? Pot pausar, pot entrar endavant, etc. Com podeu comprovar, així en el simbalú de 6è, que es pot accedir directament amb bit.ly/newtiger6, es redirigeix a aquest simbalú, us he col·locat una carpeta que es diu Complete Bamboozles, on teniu tots els bamboozles de la unitat 1, 2, 3, 4, 5, 6 accessibles amb aquest tipus d'enllaç, aquest tipus d'enllaç per poder accedir, per exemple, a la unitat número 2 per a practicar i donar-li a play i poder aprofitar i jugar tot això. Tot això, que normalment, com juguem a classe, quan juguem a classe també a l'alumnat li encanta. Ja ho podrà fer des de casa, és una magnífica notícia. Al igual que passa també amb l'alumnat de segon, Nuchaiga 2, que també té disponibles tots els bamboozles de manera completa de la unitat número 1 fins a la número 6. Així, ja, per a gastar, sempre que vulgueu, per a practicar. Acabe amb simplement un exemple de com podem aprofitar aquesta característica xulíssima de la següent manera. Per exemple, si li donem ara a play, un momentet, per exemple en esta, si li donem a play i li donem al de tic-tac-toe, que és molt xulo, si jo ara vinc a jugar amb un altre company o una altra companya, puc quedar a casa per a jugar i amb el llapis puc dir-li que l'equip número 1 es diga Carlos, si jo em dic Carlos, i els dos, Andrea, si em dic Andrea. Ok, vinga, va, agafem la pissarreta, agafem una llibreta. Li toca a Carlos, que està així marcat en blau. Número 1. It's the... I Carlos hauria de ficar la resposta. Quan la tinga escrita, comprovaria. Si ho ha escrit bé, li donaria ok i aconseguiria els punts. Com podeu comprovar, en este cas no són punts, és posar la X del 3 en ratlla, tic-tac-toe en anglès. I ara vindria Andrea, que si falla i no ho escriu bé o no ho parla bé, depèn del que vulguem practicar, ups, i ho sent molt però no aconseguís ficar la seva forma. Ara vindria Carlos, escriuria, si ho fa bé, torna. I si ara ve Andrea i ho fa bé, li taparia. I si ara ve Carlos i encerta, ara ve Andrea i falla, i ara ve Carlos i encerta, què passaria? Que Carlos guanyaria. Amb aquest botó podeu fer pantalla completa, tant de la tauleta com del telèfon mòbil com de l'ordinador, per a fer seguir aquestes fantàstiques i meravelloses aplicacions com el Bamboozle. Espero ja que vos servisca i vos sigui de molta utilitat per aprendre anglès també. Durant 28 dies podreu accedir. Quan s'acabe, si m'ho recordeu amb un correu electrònic, intentaré renovar els enllaços perquè puguem aprofitar-ho 28 dies més. Una abraçada molt forta, adeu.